Hola, seguidors! Després d'un any amb el jardí, hem vist que hi ha una zona on no hi arriba suficient aigua del reg automàtic. Així que decidim col·locar-hi 2 aspersors extres. Comencem! Un cop tenim el material a punt, anem a buscar el tub. En el nostre cas, tenim muntat un robot talla-gespa. Per tant, caldrà trobar el fil que marca el perímetre per evitar partir-lo. Aquí hi ha el fil. Marquem la superfície que necessitem per poder treure la gespa d'una sola peça. I comencem a treure terra buscant el tub del reg. Un cop trobat el tub i net de terra per la part inferior, col·loquem el nou aspersor. És important que ens fixem bé que la junta tòrica quedi ben posada. Presentem l'aspersor i ens assegurem de collar-ho tot bé perquè no perdi aigua per enlloc. Agafem les rosques i col·loquem la cinta de tefló. El tefló és una mena de cinta adhesiva que es col·loca a les rosques i juntes d'unió per evitar fuites d'aigua a canonades i claus de pas. Aconsegueix que les unions entre canonades, claus de pas, aixetes, maneguets, mascles o reduccions quedin estanques. I ja ho tenim tot llest per fer el forat al tub de reg amb una broca plana. No cal dir que haurem de tenir l'aigua tancada, oi? Ara només ens queda muntar l'aspersor. I anem pel següent, seguint els mateixos passos. Surt molt. Sí. Un cop muntats, veiem que sobresurten molt i això pot ser un problema pel robot talla-gespa, que s'encalla amb obstacles petits. Així que
Tornem a treure terra per poder col·locar un colze articulat per poder moure l'espersor. Això són colzes articulats que ens permeten extendre i portar l'espersor allà on ens interessa. Un cop col·locat el colze amb la corresponent cinta tefló i havent buscat on el volem situar, només ens queda posar cinta a l'altra banda per poder col·locar l'espersor de nou allà on el necessitem. Després de comprovar que no ens perd aigua, el cobrirem de nou amb la terra que hem tret i amb la gespa que ben aviat tornarà a arrelar. I en el nostre cas, unirem el fil del robot tallagespa que hem hagut de tallar. I ja tenim els espersors col·locats i a punt per fer-los funcionar de cara a la primavera. No oblidis de subscriure't per no perdre't els vídeos de les nostres reformes i bricolatge. Si cliques al m'agrada, ens ajudes a seguir creant contingut. I si ens vols donar un cop de mà, comenta el que creguis oportú. Ens veiem aviat!